El que lo prueba no lo deja. Muchos jóvenes lo prueban, hacen los estudios y cuando terminan vuelven al patín. Me enamoré porque es un barco muy simple de mirar, ma muy difícil de conduir-lo. Una vegada entres en el patí en sèrio, la sensació és de complexitat. És molt exigent. Portar-lo bé i saber aprofitar com altres fan, que veus, és molt exigent. Amb el patí de vela estàs molt en contacte amb el mar. O sigui, de fet, és una embarcació molt baixeta, amb la qual estàs en contacte amb l'aigua constantment i no té timó. Llavors, és realment una relació a dos amb el patí. Estás en contacto con el mar, constantemente estás como patinando por el mar y esto engancha muchísimo. És un barco elegant, és un barco espectacular i la proximitat amb l'aigua I enganxa. I a més és això, vull dir, no requereix, no has de fer molta força. I és una navegació que està a l'abast de tothom.